La Policia Nacional ha difós aquestes imatges que expliquen el modus operandi de la xarxa dedicada a l'obtenció il·legal del permís de conduir a través de mitjans tècnics. Els alumnes accedien a la sala d'exàmens amb un telèfon mòbil en càmera amagat sota la roba i col·locat en un angle que enfocàs l'examen. Des de l'exterior, una altra persona en rebia les imatges i donava les respostes que els examinats rebien a través d'un auricular. Els alumnes eren persones estrangeres, la majoria d'origen indi i amb dificultats per comprendre el castellà. Pagaven entre 1.500 i 3.000 euros per utilitzar aquest sistema il·lícit. Va ser dimarts quan els agents varen poder detenir in situ un d'aquests alumnes mentre feia l'examen i també a la persona que es trobava a l'exterior facilitant les respostes. A més, també varen detenir el màxim responsable d'aquesta organització i el captor que s'encarregava de cercar persones amb dificultats amb l'idioma i que volien treure's el permís de conduir. També està imputat un ciutadà espanyol de 61 anys que s'encarregava d'ajudar-los en la part pràctica i que coneixia com s'havia entrat la teòrica. Se'ls acusa de falsedat documental, revelació de secrets i delicte contra l'administració de l'Estat. Ahir prestaren declaració davant el jutge i aquest els deixà en llibertat en càrrecs. Els investigadors no han donat l'operació per conclosa i no descarten que hi puguin haver més detencions.